Avui és el dia 10 de setembre, el Dia Mundial de la Prevenció del Suïcidi. És la primera vegada que el Departament de Salut, a proposta del Pla de Prevenció del Suïcidi que coordino, ha proposat que en aquest mateix moment en tots els centres sanitaris de Catalunya hi hagi concentracions com aquesta i en moltes altres institucions, col·legis professionals, per llançar alt i clar dos missatges a tothom. El primer, que el suïcidi no és un problema personal, privat, sinó que és un problema de salut que es pot prevenir. La majoria de les persones que moren per suïcidi, més de 500 persones l'any passat a Catalunya, no van rebre ajuda de salut mental, no van rebre ajuda especialitzada. Per tant, és important llançar aquest missatge de que el suïcidi és prevenible. I la segona idea, el segon missatge, és que hi ha un compromís ferme del Departament de Salut i de tots els departaments de la Generalitat de Catalunya en lluitar contra el suïcidi, en prevenir el suïcidi, posant a l'abast de la població tots els mitjans necessaris, com s'ha fet fins ara, a través de millorant l'accessibilitat i els recursos per fer possible una reducció del suïcidi. Bé, a continuació anem a fer la lectura del manifest del Dia Mundial per la Prevenció del Suïcidi. Avui, 10 de setembre, ens unim per commemorar el Dia Mundial de la Prevenció del Suïcidi. Amb aquest manifest volem trencar el silenci, combatre l'estigma i expressar el nostre compromís col·lectiu amb la vida, la salut mental i la cura de les persones. Cada any, milers de persones de Catalunya viuen situacions de patiment emocional profund. La conducta suïcida, lluny de ser un acte aïllat o incomprensible, és sovint el resultat d'un malestar psicològic sostingut i insuportable de la solitud o de la manca de recursos per afrontar dificultats vitals i trobar l'ajuda necessària. El suïcidi és una realitat complexa i multifactorial, però també és evitable. Des de l'administració pública, les institucions sanitàries, els governs locals, les entitats socials, els col·legis professionals, les escoles, les famílies i la ciutadania, tenim la responsabilitat de construir una societat que protegeixi la vida i ofereixi alternatives reals al dolor. Això implica parlar obertament del suïcidi, amb respecte i sense judicis, escoltar activament, estar present i acollir patiments i els patiments dels altres, promoure accions de prevenció des de tots els àmbits, educatiu, sanitari, laboral i comunitari, garantir l'accés a l'ajuda professional i els recursos adequats arreu del territori i fomentar la salut emocional com a pilar del benestar col·lectiu. Avui posem el focus en les persones, en la seva dignitat, en el dret a ser escoltades i a ser acompanyades. Cap vida és prescindible, cada vida compta. Reafirmem el nostre compromís amb la prevenció del suïcidi com a repte de salut pública i de drets humans. Ens comprometem, doncs, a treballar coordinadament per donar eines i recursos a les persones i als professionals, a millorar l'accés als serveis d'atenció i suport emocional i a crear espais segurs on tothom se senti escoltat i acompanyat. I així aconseguim prevenir el suïcidi, reduir-ne l'impacte i oferir suport a les persones supervivents i al seu entorn. Per una societat que cuida, que acompanya i que no deixa ningú enrere. Ens hi sumem. Manifest per la vida.